Els tractaments contra la humitat de Murprotec patrocinen el temps. Bon dia, així ens aixecàvem avui a gran part de les illes. Són imatges des de Randa mirant cap a l'interior de Mallorca. Mireu quina boira que hi havia, molt probablement en qualque moment l'hagueu vista, però des de baix en aquesta boira, perquè avui molta de gent ha estat, això, davall aquesta capa de boira. Després, a poc, a mesura que el sol s'ha aixecat, la veritat és que la boira ha desaparegut, té un cicle de vida prou conegut i la veritat és que molt matemàtic. Avui ha costat una mica perquè hi havia algunes bandes on aquesta boira encara està rebel, sobretot a punts d'interior, hem de pensar que el sol no té molta de força en aquesta època de l'any, s'aixeca poca damunt l'horitzó, però això sí, sempre són imatges curioses, espectaculars, aquestes de la boira. Imatge d'Eivissa, no hi ha hagut boira tot arreu. En el sector sud de les Pitiuses, a poc, a mesura que ha avançat el dematí, ben aviat la boira s'ha esvaït. Ahir ja n'hi havia un poquet cap al nord d'Eivissa, perquè va ser una de les primeres bandes aquí on se va formar la boira, però després, contràriament, avui dematí a poc s'ha aixecat. Imatge de la part est d'Eivissa, amb la situació marítima bastant tranquil·la, i hem de dir que si hem de trobar qualque matís, aquestes pròximes hores serà precisament aquí, a les Pitiuses, i serà en forma de vent. El vent del sud-oest s'ha reforçat una miqueta, pot tenir qualque cop moderat i evitarà, sobretot, la formació de boires. La boira és un element més del nostre clima, és prou habitual, sobretot a la primavera, boires d'advecció. Avui realment ha estat un híbrid, perquè se n'ha format damunt la mà, però també s'ha format boira a zones d'interior. Aquesta boira se'n diu de radiació i té un cicle de vida, com han començat anunciant, que la veritat és prou conegut i molt ben definit. La veritat és que tot depèn un poc també del grau d'humitat que tingui la massa d'aire i sobretot del refredament nocturn. A mesura que el sol es pon, baixa el punt de rosada, la terra perd per radiació i allò que se formen són pais de boira. A partir que baixa el punt de condensació, tota l'humitat atmosfèrica es condensa a les parts baixes, perquè evidentment les parts que queden per damunt tot això estan sotmesos a l'anticicló. Després surt el sol, fa pujar la temperatura, torna a pujar. El punt de rosada, s'esvaeix la boira i queden jornades d'ambient radiant com això que ha passat avui. Després en parlarem una miqueta més del motiu pel qual la boira es forma i també es desforma i passen coses bastant particulars, això ja ho deim d'entrada, des d'un punt de vista meteorològic. És un tema bastant fascinant i també hem de dir que de molt mal preveure, però pensant que demà probablement no n'hi hagi tanta com avui. Repassant la temperatura mínima, perquè al cap i a la fi això de baixar el termòmetre ja hem vist que té conseqüències en forma de boira si l'humitat atmosfèrica es condensa. Son Torrell, un grau, és una de les temperatures més baixes d'aquest hivern. Només ha gelat una vegada i ha estat precisament aquí. És la temperatura mínima més baixa d'avui i més baixa del mes de desembre. La gelada va ser pel novembre. Ara tenim també temperatures mínimes prou diferents. Per exemple, a Banyabufar 11 graus, a Palma 10 graus, a la vorera a la mà la situació canvia. 11 a Ciutadella, 13 en el Mercadal i 12 a Maó. Això és un grau o dos més que ahir. Per tant, no per tot la mínima ha estat fresca, sinó que fins i tot ha pujat un poc. A Eivissa empaten en les temperatures d'ahir i a Formentera també. 4 graus a Sant Joan de Labritja, ja ha fet frescor també cap a l'interior d'Eivissa. Sembla que tot això té les hores comptades perquè aquests pròxims dies, entre que el cel estarà una miqueta més carregat, que ara en parlarem, i que segurament també farà un poquet de vent, arriba una massa d'aire un poc més càlid, la temperatura mínima té tendència a pujar aquesta setmana. Probablement també ho faci la màxima. Abans de continuar, també repassarem avui, hem rebut moltíssimes fotografies perquè la boira ha estat el protagonista també de les vostres imatges des de ran d'avui de matí i ja dins la boira, Esportitxol, en el cas de Palma. La veritat és que la badia de Palma avui ha estat un d'aquells dies que n'hi havia molt, tant tràfic vent endins, s'ha ajuntat la que s'havia format dins la mà amb la que s'ha format a l'interior de Mallorca i la veritat és que ha estat espectacular. Aquí una miqueta més amunt se veia la boira al final, però toc no toc. De fet, hi ha hagut moltes bandes que en pocs metres passaven d'estar dins la boira ha estat de fora de la boira, ja ho té en això. Imatge de la badia de Palma, que sembla una imatge més del Cantàbric o aquesta altra, des de Ciutat Jardí, amb un ambient fresc, perquè aquelles bandes que estaven a dins la boira, fins que no s'ha aixecada, la veritat és que feia frescor. I aquestes imatges contrasten amb aquestes altres, perquè aquí on no s'ha format boira, ha estat un dia radiant, un dia espectacular, imatge de Menorca, que n'hi havia bastanta, en el cas de Menorca avui dematí, però als redals, no per tot. Imatge del cim del Massanella, al fons sí que se veu una miqueta la boira,
les muntanyes queden totalment a la fora del tema de la boira i estan sotmeses a un altre règim, a propi de l'anticicló, amb subsidència, humitat molt baixa, per tant, no són forma de boira, visibilitat molt bona. En canvi, a les parts més baixes, a mesura que baixam, la cosa evidentment canvia. Imatge des del Puig de Santa Magdalena a Inca i una imatge aèria també per acabar el repàs a les fotografies d'avui. Observam la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat avui en un canal diferent per comprovar com al vespre la boira apareixerà en color blau, aquí la tenim, s'ha format pràcticament a tota la Mediterrània, amb masses d'aire que són relativament càlides, a més és una massa que ja fa molt de temps que descansa damunt la mà i això fa que se formin aquestes boires. Ja ha agafat molta humitat, el refredament nocturn les forma i sobretot en aquestes bandes pròximes a la mà, després al punt d'interior on l'ambient refreda bastant, se formen aquest bany de boira i fins que no surt el sol no s'esbaixen. La marítima és més mala d'envair encara, però pensant que aquestes pròximes hores sí que s'acabarà per esvair, sobretot del sud de les Balears, perquè començarà a bufar vent. De moment tenim una línia de front que és molt aparatosa i molt vistosa, amb pluja, a gran part del Cantàbric, també a Portugal, cap al nord de Portugal, evidentment Galícia, Astúries. En aquestes bandes ja duen algunes d'elles més de 500 litres per metre quadrat aquest mes de desembre. En canvi, aquí a la Mediterrània tenim l'altre vessant de la moneda. És un anticicló bastant contundent, bastant profund i de moment no té ganes de moure-se. Ho veiem també en el mapa d'isobares previst per aquestes pròximes 3 jornades. Començarem l'any 2023 de la mateixa manera que acabem l'any 2022, amb molt pocs canvis a la vista. Sí que amb més nígols, sobretot en vista a divendres. Demà a migdia tenim aquestes línies de front que van circulant cap al nord, també divendres a migdia. En passa una a la cua d'un front, això farà que el cel estigui més carregat, no plourà i és més. Aquestes línies de front allò que fan és arrossegar a la seva part davantera masses d'aire d'origen subtropical, que en aquest temps no són tan potents ni tan contundents ni estan tan ben desenvolupades ni formades com estan a l'estiu, però en qualsevol cas allò que mos duen són temperatures impròpies per aquesta època de l'any. Què va passar el cap de setmana passat? Que teníem màximes d'entorn de 20-25 graus a punt d'interior. Això tornarà a passar aquest cap de setmana, el cap de setmana de cap d'any, en temperatura que no serà pròpia, molt de sol, probablement també fins i tot amb una miqueta de pols en suspensió. Ara en parlarem. De moment, per avui cap vespre, sol també, però ja a darrera hora, com ja va passar ahir, primera formació de banys de boira, sobretot a punt interior en el cas de Mallorca, així ho han simbolitzat, sol a Eivissa i a Formentera. Aquí ja començarà a bufar en qualque cop de força 4 el vent de component sud. En el cas de Mallorca i de Menorca també començarà a bufar, però no serà tan clar ni tan evident i pensam que la boira pot fer acte de presència, sobretot demà. Altra vegada abundant i espessa a punts d'interior de Mallorca, la serra de Tramuntana fora, els relleus d'interior de Mallorca fora de boira. Sense boira, Eivissa i a Formentera pot ser en qualque pinzellada de nígols prims, més important a partir de migdia, evidentment sense precipitació, vent que se reforci, pot haver cops de força 3 a 4, per tant és un vent que pot tenir qualque cop moderat, sol, però en general, i temperatura que cap al nord d'Eivissa té tendència a pujar, també a l'interior nord de Mallorca, avui han fregat els 20 graus o els han superat per poc, demà podrien tenir qualque punta en torn de 21 graus, això podria passar cap al nord de Mallorca, la resta més o manco com avui, i en el cas de Menorca mateixa situació, boira a primera hora, a partir de migdia sol i a darrera hora del cap vespre qualque pinzellada de nígols prims que també podria arribar en el cas de Mallorca. L'abans de previsió per aquestes pròximes jornades. Bé, han dit que acabaríem l'any 2022 i començaríem el 2023 de la mateixa manera. Tenim anticicló, de moment no se vol moure, ja veurem què passa la setmana de Reis, sembla que podria fer una miqueta de figa i bascular i anar-se'n i deixar passar qualque entrada de component nord. Queden moltíssim de dies, evidentment, aventurar-ho és ara mateix impossible. Divendres passa una línia front, ambient un poc més carregat, estones de sol, però un sol bastant esmorteït, i en vista dissabte remunta clarament el termòmetre, això també passa i diumenge, valors que ja passaran de 20 graus pràcticament a tot arreu, però sobretot a l'interior de Mallorca, així com va passar el cap de setmana passat, no descartarien qualque valor puntual, això sí, en torn de 25. Per tant, parlant d'unes temperatures que no serien pròpies, evidentment, d'un cap d'any. I el dia de cap d'any, allò que tindrem és sol i pot ser qualque nígol prim cap a Mallorca o bé cap a les Pitiuses, però en temperatures que encara continuaran a la part alta del termòmetre.
Bé, avui per acabar, ja que tenim tantes fotografies i que ens heu fet arribar tantes, volem acabar comentant-ne tres. Si teniu baròmetre que vostre, segurament haureu reparat que la pressió atmosfèrica és molt elevada. Ara mateix frega els 1025 hectopascals pràcticament a tot arreu, amb puntes de fins a 1027. Per tant, és un anticicló bastant contundent i allò que fa és la situació marítima, a part d'estar bastant tranquil·la, la mà va molt baixa. Si heu passejat a la vorera de la mà, haureu vist roques que normalment estan tapades per l'aigua i aquesta vegada queden a l'aire. Mallorca des de l'aire, la Serra de Tramuntana, allà teniu el Puig de Galatzó i sembla que hi ha la mà a les dues bandes, però no. El blau realment és la mà i això blanc és aquesta altra mà de boira. I precisament d'aquestes muntanyes de per aquí tancarem el temps avui, en la sortida del sol des d'Esporles. Aquí ho deixam, que heu de passar un bon cap vespre. Els tractaments contra la humitat de Murprotec han patrocinat el temps.